aquesta llei es va fer per la necessitat d'aconseguir la integració de la formació professional d'una vegada per totes i, per una altra part, de donar a la formació professional un marc legal propi. Indubtablement va ser un pas endavant i crec que ara, 10 anys després, som més capaços de valorar-ho. En el món productiu, l'educació relacionada amb la formació professional s'havia d'actualitzar a Catalunya i crec que va ser una fita important. Necessitàvem una llei de país, una llei de formació i qualificació professional en la qual donés resposta a les necessitats que hi havia en aquell moment. Era una assignatura pendent, perquè la Llei General d'Educació havia tractat tot el sistema i pel que feia a formació professional ja es veia que era d'una amplitud que no podia ser un article ni un capítol, que mereixia una llei pròpia. Aquesta llei el que pretenia realment és algo que és absolutament necessari, que és la integració de la formació professional. Aquest era el seu objectiu. Hi havia dos mons desconnectats entre si, el món de la formació professional que depèn de l'administració laboral, l'altre que depèn del sistema educatiu, i eren dos mons desconnectats. Per Comissions Obreres era molt important aquesta llei, en un context de retallades i tenint en compte que nosaltres creiem fermament en la formació al llarg de la vida i que la formació professional és un pont entre el món educatiu i el món laboral. La llei va arribar després de forces anys d'estar parlant de temes de formació professional. El Consell Català d'FP es havia creat el 1999. Des d'aquí ja es vislumbrava, lògicament, tota una mena de presa de decisions sobre el sistema en general. L'any 2013 vaig rebre l'encàrrec del Govern de la Generalitat de Catalunya per crear un nou marc normatiu per guanyar en eficiència amb la formació professional, perquè hi havia alarmes, sobretot del món empresarial, d'ineficiència, de poc encaix entre la formació i els llocs de treball demandats, etc. Aleshores vam crear un equip de treball immediatament amb pràcticament tothom que tenia alguna cosa a dir en el món de la formació professional, bàsicament els agents socials, Cambra de Comerç de Barcelona, Consell de Cambres, entitats municipalistes, i immediatament vàrem identificar que el que havíem de crear era un sistema. De fet, el primer document que va sortir va ser l'11, recordo de memòria, l'11 del 2013, veritat que era com un avantprojecte i que pràcticament va dibuixar els sis reptes més importants, que si no recordo malament era precisament la integració, era l'empresa, era el centre, era la carta de serveis, era la qualificació i també la qualitat. Recordo que van ser des de final del 2013 fins a finals del 2014, va ser un any de concertació, un any d'això, de posar en comú els interessos. La primera fase va ser la d'elaboració de la proposta de llei i la segona va ser la discussió de les ponències en el propi Parlament de Catalunya, que també va ser intensa. El principal acord el vam tenir amb socialistes i amb Esquerra. Vam parlar amb tots. Recordo realment mesos de molta feina. Era una llei molt tècnica i, per tant, les diputades i els diputats necessitàvem de moltes reunions, no només amb els agents socials, que evidentment van tenir un paper clau en tot el procés, sinó també amb totes les entitats que representaven el sector i que ens volien transmetre el seu coneixement. Aquí no es tractava de tindre competències per a l'infinit, sinó posar les competències, diguem-ne, al servei del sistema, al servei de la formació professional. I una de les reivindicacions que ja feien en aquell moment és que l'agència, que no deixa de ser el motor on tindria que generar-se la integració, tindria que també superar la interdepartamentalitat que n'hi havia i, per tant, el CAP, que era la comissió rectora, tenia que estar unit amb el COS, que era l'agència. Aquesta és una qüestió que va generar molt debat i jo recordo alguna intervenció en la pròpia consellera Rigau, però jo penso que la llei es va proposar amb aquesta dependència de presidència i jo penso que tindrien que tindre en consideració que hem de superar els departaments per integrar la formació professional i tindre'n en el màxim àmbit de representació i en aquest cas de decisió. Va ser una tramitació bastant llarga per les compareixences
que vàrem acordar entre tots. Nosaltres volíem una llei que per fi fos una llei emancipadora de la formació professional. El que recordo és la presència de tots els agents socials a la tribuna, a l'aprovació de la llei, i que tothom se la sentís seva, superades totes les dificultats que hi havia hagut i la persistència que havíem hagut de posar-hi per arribar a terme. Per nosaltres devia donar un pas més enllà. Llavors, en aquest sentit, no vam donar inicialment el nostre suport. Després, com sabeu, va tenir un ampli suport parlamentari i és a partir d'aquest moment que ens posem a treballar per desenvolupar-la amb el màxim de consens possible per avançar en la FP en Catalunya. I es va fer amb un diàleg en el que van participar tots els agents i recordo en aquest cas en Xavier Casares, que realment va fer un gran esforç d'interlocució. Al final vam arribar a un consens mirant sobretot els objectius de la formació professional, que són la formació i qualificació amb competències i sobretot orientades a la sortida de les persones al món del treball i a les necessitats del món de l'empresa. Ho recordo de manera orgullosa, perquè crec que vam ser capaços d'arribar a consensos importants, que després, 10 anys després, molts elements de la llei s'han vist que han estat clau. I la part més innovadora era dir, articulem un sistema que cada unitat formativa pugui ser ampliada fins a arribar a un itinerari final d'una titulació acadèmica. Partir de la formació ocupacional, l'acreditació de competències, els certificats de professionalitat i com això, degudament sumat i degudament avaluat, et permetien acabar amb un títol d'FP mitjà o d'FP superior i d'accés a la universitat si calia. Diguem-ne, jo en deia el sistema Lego, no? Vàrem considerar també aquesta llei com un vehicle perquè hi hagués la incorporació de totes les edats i per tant que hi hagués una formació permanent des del punt de vista de la formació professional. El més rellevant que s'ha assolit amb aquesta llei és crear aquest marc de confiança, aquest marc de concertació, que això, sens dubtes, és un bé pels ciutadans. Es va apostar perquè hi hagués els centres de formació professional integrada sota la direcció de l'agència, perquè l'agència era qui havia d'impulsar la integració i, per tant, era qui havia d'atorgar la condició i havia de coordinar els centres de formació professional integrada. Una de les qüestions que s'ha demostrat en el temps que ha sigut vàlida, eficaç i eficient, és tindre una comissió rectora, primer depenent de la presidència i després amb els agents que realment tenen responsabilitats en l'educació. I quan es veu que hi ha aquesta voluntat política d'anar cap endavant, de treballar, d'assolir els objectius, doncs van trobar que en aquest recorregut sí que ens hem trobat, avui per avui, després de 10 anys de llei. Significa un abans i un després de la formació professional a Catalunya. Treballem des de l'Agència per la integració del sistema. Treballem des de l'Agència conjuntament amb el Departament d'Educació i Formació Professional, en el Departament d'Empresa i Treball i també a d'altres departaments de la Generalitat que són presents en la Comissió Rectora del sistema. I, per suposat, treballem colze a colze, buscant sempre la concertació en els diferents temes que despleguen en els agents socials. Els nostres principals reptes actualment des de l'agència és elaborar el 5è pla del sistema FPCAT, poder desplegar tota la xarxa de centres de formació professional integrada, desplegar els projectes des de l'agència en perspectiva feminista, per nosaltres molt important el tema de la perspectiva feminista, i acabar de consolidar tot el servei d'acreditació de competències. Cal destacar que a final de 2024 vam posar en marxa el nou procediment d'acreditació massiva que està tenint molt bona acollida per part de les empreses i en el que ara mateix estem mirant d'arribar a velocitat de creuer. Tenim reptes molt importants i per això treballarem.